Com porta el confinament? Mira, amb un sentiment... Miri, amb un sentiment d'impotència. Tens molta informació, parles amb molta gent, reps molts missatges, fas videoconferències, però en canvi et dona la sensació de que no pots fer, de que no pots actuar, de que no et pots bellugar. I per tant el sentiment dominant és aquest d'impotència. Molt actiu, molt en contacte amb molta gent, però sense possibilitat real de fer coses que m'agradaria i que poguessin contribuir de forma més eficaç a sortir d'aquest malson. Uh, per cert, hem començat avui el programa, senyor Iceta, parlant d'aquest nou criteri que utilitza utilitza la Generalitat per explicar les xifres de contagis, de víctimes mortals, un criteri que no ha agradat al govern espanyol, que és diferent del criteri que utilitza el govern espanyol, també la resta de països europeus. Ara ens en fèiem ressò una mica de que cada país utilitza eh, criteris diferents. Eh, què li sembla a vostè aquest canvi de criteri en favor d'una major transparència? Però també el ministre Illa diu que el criteri que utilitza el govern espanyol és en favor d'una màxima transparència. Home, realment hi ha un criteri, que és el que té l'Organització Mundial de la Salut, que demana que els casos que es declarin com víctimes del Covid realment estiguin assegurats que són així. És a dir, que no val amb una sospita, que no val només amb un diagnòstic d'un metge, sinó que cal una prova que hagi acreditat que aquella persona que ha mort estava realment infectada, estava contagiada de la malaltia. A mi em sembla molt bé que la Generalitat vulgui tenir més dades i hagi recollit des de més llocs i amb criteris, per dir-ho així, més amplis el nombre de víctimes. Ara, no veig que sigui incompatible en proporcionar també les que s'ajusten als criteris de l'OMS, perquè nosaltres necessitem poder donar unes xifres a nivell espanyol que siguin homogènies i que siguin comparables amb altres països. Certament, tothom fa una mica de més i de menys, però els criteris de l'OMS sí que són clars i jo crec que valdria la pena que de la mateixa manera que el govern de Catalunya ara ens proporciona aquesta xifra per dir-ho així, engrandida pugui proporcionar també la xifra que correspon als criteris que han definit les autoritats sanitàries europees i internacionals ah, Per cert que aquest matí en una intervenció amb la premsa estrangera que potser ha pogut seguir el president Torras s'ha queixat de la pèrdua de competències que té la Generalitat per la declaració de l'estat d'alarma. Vostè creu que és així? jo crec que no. Per exemple, permeti'm algun exemple. De qui depèn l'Hospital Clínic avui? I de qui depenia l'Hospital Clínic fa tres mesos? De qui depenen les residències de la gent gran a Catalunya avui? I de qui depenien fa tres mesos? Jo crec que el que sí que hi ha hagut, l'estat d'alarma, el que senyala és una autoritat, una coordinació a nivell central. Però l'administració competent amb sanitat, amb serveis socials, amb residències de gent gran, amb residències de persones amb discapacitat és la Generalitat. Per tant, eh, jo crec que perdre competències no és, eh, no és el que ha succeït. És veritat que potser el que perds és ser marge de maniobra en la mesura que hi ha una autoritat central que coordina i que, en darrera instància, fixa determinats criteris. Però la gestió concreta, el fet de com funcionen eh, els nostres hospitals, els nostres centres de salut, els CAPs, les residències, això segueix sent avui com ho era fa tres mesos, competència del govern de Catalunya. Clar, perquè una mica la, la, la pregunta que va sorgir ja d'entrada quan va aparèixer la crisi del, de la Covid-19 és fins a quin punt la gestió d'aquesta crisi, d'una crisi tan important de conseqüències, que tinc la sensació que cap governant d'arreu del món sap com acabarà això, fins a quin punt ha de ser més centralitzada o cada administració ha de mantenir el seu àmbit competencial d'actuació? Jo crec que s'ha de produir les coses com s'estan fent ara, jo pel que sé i espero que que la consellera no em desmentirà, eh, la consellera de Salut i el ministre de Sanitat tenen una relació de cooperació magnífica. Això vol dir que estan sempre d'acord amb tot, no necessàriament, però és que han de treballar junts, necessitem que treballin junts. A Espanya tenim 17 sistemes de salut i és veritat que tenen la seva lògica, que tenen la seva autoritat competent, però també és normal que en un moment d'una pandèmia que afecta el conjunt del planeta, d'on hi hagin alguns criteris, diríem, per homogeneitzar les, les tasques d'uns i altres sistemes de salut. Jo crec que malgrat, algunes discrepàncies que es produeixen i algunes que potser són fins i tot més sorolloses del que realment està succeint, està funcionant raonablement bé i, per tant, jo no veig cap motiu per, com alguns semblen voler, una recentralització de la gestió sanitària al fil d'aquesta crisi o d'altres que poguessin succeir. Jo crec que un sistema autonòmic federal com el nostre, en aquest sentit, pot ser molt eficaç. Hi ha una autoritat de proximitat, de coneixement, de territori i també una coordinació a nivell general per fer front a circumstàncies com la que desgraciadament estem visquent en aquests dies. Ah, Deixi'm preguntar-li també per diferents eh, situacions que han portat polèmica els últims dies i també en les últimes hores. Per exemple, una relacionada amb l'Hospital de Campanya de Sant Andreu de la Barca que ha arribat fins al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Eh, la pregunta és, els ajuntaments tenen potestat per fer aquestes instal·lacions o ha de ser la Conselleria de Salut qui acabi decidint si es fa aquest, aquest tipus d'hospital de, de campanya o finalment no es fa. I li deia abans, l'autoritat sanitària a Catalunya és el Departament de Salut. I els, les altres administracions, en aquest cas els ajuntaments, el que han de fer és col·laborar i posar-se a disposició. I, I jo crec que quan un ajuntament mobilitza recursos per fer un hospital de campanya, el més assenyat és aprofitar-lo perquè estem parlant de que estaven les UCIs molt atapeïdes, de que ara hem d'intentar separar a les persones grans que estan en una residència i estan infectats d'aquelles que no ho estan i, per tant, necessitem espais acondicionats des del punt de vista sanitari per donar sortida a aquest volum de demandes. Per tant, el normal és aprofitar tots els recursos que es posen a l'abast. I des d'aquest punt de vista, tant la col·laboració de l'exèrcit, que en determinats moments semblava que podia ser polèmica, com l'aprofitament d'infraestructures municipals que s'han posat al servei de la creació d'aquests equipaments, diríem, provisionals sanitaris, jo crec que val aprofitar perquè tot això donarà és una millor atenció a les persones que estan patint la malaltia o a aquelles que potser s'estan recuperant i que no ens convé que tornin a ser infectades. Perquè ara que em treia el tema de l'exèrcit, efectivament, en relació amb les diferents intervencions que hi ha hagut de l'exèrcit a Catalunya, que han estat moltes, eh, qui ha de demanar la, els seus serveis? Els ajuntaments o la Conselleria de Salut o tots dos? Jo crec que els primers a fer-ho van ser els ajuntaments, perquè van veure, jo crec que el Departament de Salut estava molt desbordat, lògicament, perquè això ha desbordat a tothom, i llavors davant de la possibilitat d'utilitzar els serveis de la Unitat Militar d'Emergències a l'inici i després d'altres unitats militars, els ajuntaments van dir, home, però si no donem a l'abast per netejar les residències, per què no fem via i demanem a l'exèrcit que ens ajudi. Al primer moment el govern de Catalunya en va ser una mica reticent, però després finalment s'ha imposat la realitat, ens falten mans, ens falta gent treballant. Ens falta gent que estigui disposada també a córrer el risc de desinfectar una, una residència. I des d'aquest punt de vista jo estic molt content que finalment s'hagi produït aquesta col·laboració, de la mateixa manera que Montblanc està molt contents d'haver pogut recuperar abans del que es pensaven potser el pont que s'havien endut els aiguats perquè precisament l'exèrcit ha pogut col·laborar en la seva reconstrucció. Jo crec que tots plegats ens hem d'alegrar quan se sumen esforços, quan es posen recursos en comú i quan tothom treballa conjuntament amb una tasca col·lectiva. I jo crec que això és el que finalment hem pogut veure en molts entorns i jo particularment me n'alegro. Uh... Justament en relació amb això que comentàvem del tema de l'exèrcit hem vist com alcaldes han alçat la veu contra la Generalitat mentre que la Generalitat també al seu moment es queixava de les decisions de, del govern espanyol de Pedro Sánchez eh, que per la seva banda també criticava a, a la Unió Europea en diferents aspectes. Eh, ara, per exemple, eh, sabem també que Vox interposa una querella contra Torra per imprudència greu amb resultat de mort, lesions per eh, imprudència greu i delictes contra les treballadores en el cas de les residències de de, de gent gran. Eh, vostè creu que en aquest clima de retrets que, que estem vivint també en paral·lel amb la crisi del coronavirus, ens en sortirem d'aquesta crisi? Mira, jo estic segur que ens en sortirem perquè això depèn en gran mesura de l'actitud de la ciutadania que està sent magnífica. El que estic veient és que instruccions molt dures de, de confinament, de restriccions, són seguides per regla general de forma impecable per la majoria dels ciutadans i les ciutadanes del nostre país. Per tant, jo estic convençut que ens en sortirem. Però és veritat que, si ens ho mirem des dels ulls d'un ciutadà que compleix amb les seves obligacions, l'espectacle d'uns polítics barallant-se amb uns altres, d'unes administracions contra unes altres, no és un cartell. I això de compartiment del mateix punt de vista, es pot discrepar. El que no es pot fer és de la discrepància, la norma i de la manca de col·laboració, la regla. Eh? Ha de ser tot el contrari. Perquè precisament jo crec que tothom pot admetre que una pandèmia d'aquestes característiques eh, desborda, qualsevol administració, qualsevol govern i per tant val més anar tots a la una i, i per això eh, jo almenys quan intento eh, fer algun comentari que pot incorporar algun element de crítica, sempre intento fer-ho de la forma més constructiva possible, sense ferir, sense afegir adjectius eh, per dir-ho així eh, terrorífics, perquè és que prou gros és el fenomen que estem patint, prou problemes tenim, prou dolor està causant, com perquè els polítics a més hi afegim una mica de sal i pebre que és absolutament innecessari en aquests moments. Jo crec que hem de fer una crida a la serenor, a la col·laboració, a la suma, a compartir i amb la idea de que com més siguem capaços de sumar, més ràpid superarem aquesta situació, com més siguem capaços de col·laborar, millor reconstruirem la nostra economia i la nostra vida, per dir-ho així, quotidiana. Uh, per cert, que ara en parlàvem també amb l'Albert Calatrava, des de la Moncloa s'insisteix molt uh, últimament en la necessitat d'aquest gran pacte d'estat, que ara no se li pot dir que els pactes de la Moncloa, si no se li ha d'anomenar, l'ha d'anomenar taula de reconstrucció econòmica i social per fer front a aquesta crisi sanitària i també econòmica, lògicament. Uh, creu que l'independentisme pot tenir encaix dins d'aquests pactes? Jo estic convençut que sí, lo que passa és que no sóc jo la persona potser més adequada per respondre a la pregunta en els termes que vostè la formula, però jo crec que l'independentisme està també interessat en superar com més aviat millor la crisi sanitària i a posar les bases de la reconstrucció econòmica. Això no vol dir que no hi hagin plantejaments molt diferents, per exemple, en quant al model territorial o la reivindicació de l'autodeterminació, de la independència o del referèndum, però, en canvi, ajudar els autònoms, ajudar la petita i mitjana empresa, ajudar el petit comerç, jo crec que són elements en els quals poden haver-hi molts graus d'afinitat, de, de, de col·laboració, de treball comú, de mesures que realment es poden acordar. I, I jo amb això crec que també hem de fer cas al que ens diuen els agents econòmics i socials, que tots ells, sense excepció, s'han manifestat en favor d'aquest tipus de col·laboració i d'aquest tipus de pacte. Per tant, jo crec que s'ha d'intentar, s'ha d'intentar a nivell espanyol, però també l'hem de fer a nivell català. El govern ben aviat podrà aprovar el pressupost de la Generalitat, però des del propi govern s'està dient haurem de mobilitzar recursos addicionals, haurem de prendre mesures que no estaven previstes perquè quan vam preparar el projecte de pressupostos no teníem al davant aquesta pandèmia. Doncs en aquest esforç jo crec que també hi hem de ser tots els que vulguem, els socialistes, voldríem col·laborar. Des del 10 de març ja ho vam dir públicament. Si el govern vol fer decrets de mesures extraordinàries per mobilitzar recursos addicionals en la lluita contra la pandèmia i per la reconstrucció econòmica, podrà comptar amb el nostre suport i amb la nostra participació perquè realment creiem que és necessari i que tots hi sortirem guanyant. Ara que parlava de pressupostos, deixim preguntar-li també pel tema de la legislatura que fa poc temps, fa un mes, encara no a la legislatura a falta d'aprovar els pressupostos, vostè sap que ja es donava per acabades, parlava ja de quan serien les eleccions. Avui el president Torra amb premsa internacional en relació amb aquest tema deia això, Ho escoltem i després ho comentem. Ara estem centrats en gestionar aquesta crisi, Nadie entenderia Que ahora eh, eh, hubieran elecciones o que incluso se pusiera una fecha, si me permite nosotros, ahora tenemos que poner porque es nuestra única prioridad, porque hemos de focalizar todos nuestros esfuerzos en esta gravísima situación y por lo tanto no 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 no, no es un tema ni que me haya planteado. Senyor Iceta, quan creu vostè que s'haurien de convocar aquestes eleccions o del tema eleccions no se n'ha de parlar més ja fins que aquesta crisi tan bèstia que estem vivint no quedi una mica controlada? Doncs jo amb això estic al 100% d'acord amb el que ha dit el president de la Generalitat. Ell mateix, em sembla que era a finals de gener, va dir, em sento desautoritzat, el meu govern està dividit, la legislatura s'ha acabat, aprovats els pressupostos, ja us diré quan hi anirem a eleccions. Però és que ara estem en un escenari absolutament diferent. Ara estem en un escenari d'una crisi molt aguda que encara no li veiem al final. Sí, sí. I, per tant, jo crec que el govern ha de seguir treballant i ha de demanar també tot el suport, tota la contribució, tota la col·laboració als partits que vulguin fer-la i, escolteu, ja temps hi haurà per parlar d'altres coses, però jo crec que la ciutadania no entendria que enmig d'aquesta crisi, amb aquestes xifres pauroses de víctimes, amb aquest problema que tenim en aquests moments molt concentrat també a les residències de gent gran, ens comencéssim a parlar d'eleccions o a barallar-nos per veure qui treu millor o pitjor resultat. Jo crec que és una cosa que en aquests moments eh, això no toca. Doncs, senyor Iceta, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui al Tot es mou i per valorar també la situació que, que estem vivint, que realment és molt i molt complexa. Fins la propera, que vagi molt bé. Gràcies. Gràcies. Fins aviat. A vostè.